donem una opció a gent que en vol aprendre, que s'hi vol amoldar i no troba l'ocasió de fer-ho perquè ningú li parla en català. Jo vos anim a fer això perquè també així podreu ajudar aquesta gent. Una sèrie d'anys que me dedico a fer parelles lingüístiques, veu que me diuen molt d'aprenents. Tot d'una que arranca parlant català, me canvien en el castellà. Hem de ser realistes. La responsabilitat de mantenir el català viu la tenim els catalanoparlants. O si no comptam amb els nouvinguts, no en sortirem. Som molts, els necessitam. Vinga, ajudeu-los i agraïu-los que n'aprenguin, que entre tots en sortirem.